El Museu de Prehistòria presenta la seua nova exposició temporal sobre el científic valencià Juan Vilanova i Piera. Vilanova va ser el prestigiós acadèmic que va defensar l'antiguitat de les pintures d'Altamira i que va insistir en una edat del coure anterior a la del bronze. Va ser també l'autor de la primera obra espanyola a recopilar tant el saber dels estudis prehistòrics com els jaciments arqueològics espanyols que es coneixen en aquells moments i va ser, a més, l'investigador que prospecta i va divulgar per primera vegada a nombrosos yaciments valencians. Va ser el primer que va abogar per per defensar, per exemple, l'autenticitat de les pintures de les coves d'Altamira, que va defensar eh una periodització de l'edat dels metalls, una edat del coure prèvia a l'edat del bronze, va ser el descobridor de llaciments prehistòrics que avui en dia encara són referència de la nostra investigació. La mostra Juan Vilanova i Piera, Camí a la Prehistòria, forma part de la sèrie Tresors del Museu, del Museu de Prehistòria de la Diputació de València i celebra el 200 aniversari del naixement de l'il·lustre científic. L'exposició el que pretén és acostar la figura de Juan Milanova a tota la població, al nostre públic habitual i a tot aquell que vulgui acostar-se a, a visitar-la. Una exposició que estarà fins a maig de 2022, així al Museu de Prehistòria.